Doncs avui, com els hi comentava al principi del programa, parlarem sobre la corrupció política i la desafecció que tenim tots els ciutadans i quin és el plantejament que tenen els partits polítics per fer-nos oblidar tots els diners que s'han embutxacat. Albert Rivera, bona nit. Què, bona nit. Comencem per la primera notícia, actualitat. Anem, l'actualitat marca el rigor, perquè finalment aquests 36 tripulants d'aquest vaixell de l'Alacrana sembla ser que ja està en llibertat. El que nosaltres, com a programa de denúncia, no s'ha parlat de si s'ha pagat un rescat o no. S'ha parlat sempre a un condicional d'uns 2,3 milions d'euros. El govern espanyol ha de tenir transparència amb aquest tema o és que no la pot tenir? Jo crec que el primer que s'ha de veure és si és el govern qui ha pagat o si són els amos del vaixell qui ha pagat, com han estat en altres casos. Jo entenc que hauria de ser en cap cas el govern, sinó en tot cas els patrons, perquè no oblidem que estaven navegant també amb aigües doncs, que havien sortit dels límits de la seguretat. No? Jo el que crec és que un govern ha de ser ferm amb aquestes qüestions i no ha de donar, diguéssim, flexibilitat a que tingui lloc això una altra vegada. Ara el que esperem tots és que donin explicacions al Congrés i que expliquin la descoordinació que hi ha hagut entre el Ministeri de Defensa, entre la presidència, entre la vicepresidència, perquè ha sigut una mica escandalós. No? Nosaltres... El mateix jutge, fins i tot, que tampoc sabia si era menor, si no, el joc sí. Aquest que hi ha hagut, que jo crec... dona mala imatge almenys a la justícia espanyola i també a nivell internacional. Per ser justos, s'ha de dir que la situació tampoc és senzilla, és a dir, tenim uns pirates que estan agafant vaixells i que els estan segrestant i estan demanant diners a canvi, a més que s'alliberin els propis pirates que s'han detingut. Però a marge que no és fàcil, les coses poden fer com a mínim coordinades i intentant donar explicacions d'allò que es pot. I el que no es pot es diu, mira, això no es pot explicar, però clarament, no? Amb certa transparència. Jo crec que hi ha hagut una descoordinació que ha donat una mala imatge d'Espanya a nivell internacional. Jo crec que el Congrés dels Diputats el que han de fer ara els ministres és explicar què ha passat i què pensen fer ara, perquè clar, si realment s'ha pagat, jo el que m'agradaria com a ciutadà espanyol és pensar que es anirà per aquestes persones que han cobrat i se'ls detindrà. No que s'ha pagat simplement perquè no ho facin més, sinó pago com una fórmula d'acabar amb aquest capítol i després anar per ells. Jo crec que la imatge no ha estat bona i ara és el moment, jo crec que alguns partits, almenys Ciutadans, ho ha estat molt caute i molt respectuós perquè hi ha vides en joc, però ara és el moment de la responsabilitat política. Doncs un altre tema d'actualitat. Finalment, ja tenim alcaldessa de Santa Coloma de Gramenet. Anem a parlar de corrupció política i com a bon polític ens ha dit l'Albert Rivera que podem obrir perfectament les línies telefòniques. Si vostès tenen qualsevol pregunta que fer-li com Albert Rivera o com a polític, ho poden fer al 902-0404-11, 902-0404-11. Núria Parlon, alcaldessa de Santa Coloma de Gramenet. Un esdeveniment, un proclamament que tenia anunciat doncs, l'assistència de l'excaldessa i vicepresident del PSC, Manuela de Madre, Jordi Hereu, alcalde de Barcelona, l'alcalde de Sabadell, Manel Bustos, fins i tot el delegat del govern espanyol a Catalunya. A banda, paral·lelament, hi ha hagut una manifestació a les portes del consistori demanant la dissolució d'aquest consistori i no una nova alcaldessa. Què s'hauria d'haver fet? Doncs jo crec que tenen més raó que un sant, com es diu. És a dir, nosaltres des de Ciutadans la setmana passada ja vam demanar, vam fer una denúncia, com el propi títol d'aquest programa, denunciant això, que el PSC s'ha pensat que les alcaldies són hereditàries. És a dir, ja hem vist com el senyor Clos va substituir el senyor Maragall en mitja legislatura, el senyor Hereu substitueix el senyor Clos, i ara amb un escàndol de corrupció que afecta el PSC i dirigents del seu partit, en comptes de dissoldre i crear una gestora com demana la població i com demanem altres partits per aquesta pulcritud, doncs tornen a la fórmula de l'herència dit i de posar una alcaldessa. No? Jo tinc tots els respectes per la nova alcaldessa, té un papelón des del meu punt de vista, perquè la situació amb la ciutadania de Santa Coloma és molt violenta, perquè no estan d'acord amb aquesta posició, i els entenc, i per tant des de Ciutadans seguirem insistint en que a Santa Coloma, com a qualsevol alcaldia que passi el que ha passat, que detenen a l'alcalde i que se'ls emporten la policia i que són imputats, es dissolgui en aquest cas el consistori i hi hagi una gestora d'aquí a final de legislatura. No? És que a més l'alcalde, l'exalcalde de Santa Coloma, Coloma de Gramenet està en presó provisional, vull dir que no està al carrer. En contra, estem esperant doncs, si finalment tindrà llibertat provisional per motius de salut Macià Alavedra i Lluís Prenafeta. Tot i així, estem veient a Félix Millet que no està en presó preventiva. Clar, nosaltres des dels Ciutadans, és un programa de denúncia, és una mica que s'estan rient de nosaltres. Ens treuen els diners, no els tornen i a sobre estan al carrer. Què passa? Bueno, jo crec que el primer que hem de fer és explicar què és la prisió provisional, perquè també és veritat que no, jo crec que no sigui tant que riuen dels ciutadans, però sí que és veritat que la disparitat de criteris crea desconfiança, no? Perquè el senyor Millet està al carrer i perquè els que s'emporta l'Audiència Nacional i la Guàrdia Civil estan en prisió provisional. Jo crec que el criteri és molt diferent i amb això sí que s'està donant certa imatge
de subjectivitat, d'arbitrarietat. Però sí que hem de dir que la llibertat provisional és una mesura concreta, excepcional, perquè persones que poden fugar-se al país, poden destruir de documentació, doncs no ho facin. No? El dubte és, el senyor Millet no té aquest risc, igual que el té el senyor Bartomeu Muñoz del PSC, o el senyor Macià Alavedra, o el senyor Prenafeta? Doncs home, a molts ens ve al cap que sí, que possiblement, des del punt de vista objectiu, aquest senyor pot destruir les proves igual i pot escapar-se igual. No? Però bueno, en tot cas, són decisions judicials que jo almenys com a partit respecto, tot i que no comparteixo. Ara, també hem de dir que a mi el que em preocupa més, i aprofito per denunciar-ho també, és l'intent de tapar-se les vergonyes dels grans partits, és a dir, intentar passar fulla i dir que, bueno, sí, que el senyor Millet ha robat, però és que... Declaracions de Jordi Pujol, no tirem de la manta. Clar. És que això, quan un ciutadà ho llegeix, una presa de pèl, ho veu, és una dius, presa de pèl. Però què està passant aquí? Nosaltres, mira, si jo... realment tiréssim de la manta, oblidaríem i seríem una anarquia? Oblidaríem la democràcia que no funciona en el nostre país? O no hem de ser tan dràstics? Saps què passa? Que si no es tira de la manta, com diu el senyor Pujol, i si no es fa net, no hi ha possibilitats de tornar a reprendre la confiança amb la ciutadania, amb les institucions. Nosaltres estem demanant comissions d'investigació que ens han tombat el tripartit i Convergència al Parlament. Vam dir al senyor Pujol que anés a la Fiscalia a explicar què hi havia sota la manta. És a dir, jo veig un expresident per la tele dient que no tira la manta perquè prendrem mal tots plegats, doncs miri, jo crec que prendran mal alguns, però la majoria de ciutadans potser volem saber què hi ha sota la manta. No? Per tant, jo demano responsabilitats a aquells que ho fan i que els ciutadans no són tontos. És a dir, que s'estan adonant de que les cortines de fum, de que totes les mesures que vulguin posar ràpidament en marxa... Sí, els ciutadans no són tontos, però hi ha una desafecció, i a part perquè hi ha una situació personal de cada família catalana, més de 700.000 persones estan passant fam a Catalunya. Vull dir que tampoc veiem un moviment popular de sortir al carrer, de demanar... Perquè unes altres declaracions, que em semblen també molt grosses. La consellera de Justícia, una consellera, diu això, no creu que sigui una irregularitat que un banc perdoni part d'un deute, en aquest cas, doncs, al partit polític, al Partit Socialista de Catalunya. A mi, escolti'm, a mi no em perdonen la hipoteca. Què passa amb els partits polítics? És que el dia de demà, llavors, el Partit Socialista tindrà un compromís amb la Caixa, en aquest cas? Doncs jo crec que la resposta, vostè s'ha respost sola. És evident que si un deu interessos a un banc, doncs els ha de pagar com a ciutadà i com a partit polític que no governa, li puc dir. És a dir, perquè també aquest és una altra cosa que hem de veure. Tots els partits tenen les mateixes relacions amb les institucions o són aquells que toquen poder? Nosaltres, per exemple, estem posant a sobre la taula una mesura dràstica, però que creiem que és necessària. Que el president de la Generalitat estigui només dues legislatures, igual que el president Obama, igual que el president Clinton. És a dir, una mesura de dir no et perpetuïs per no crear xarxes clientelars, compromisos amb entitats, amb associacions... Estàs parlant de la reforma de la llei electoral, que sí. És una assignatura pendent des de fa molts anys i es preveu que es finalitzi i que s'aprovi aquesta legislatura. Tot i així, Albert, des de Ciutadans, veieu amb perspectives de que finalment s'arribi a un acord, perquè a més es necessita un consens molt gran dins de la cambra. Nosaltres som molt escèptics perquè, mira, els fets parlen. No? Nosaltres fa un any i mig vam proposar amb una llei de presidència la limitació de mandats a 8 anys. Doncs ens vam quedar sols. Tots els altres 5 partits, inclús el PP, van votar en contra. Fa 15 dies, no, fa un mes, al debat de política general vam proposar que la llei s'acabés abans de final de legislatura. Ens van prendre per tontos i ens van dir que no, que això no acabava aquesta legislatura. I després veiem el president Montilla, que quan veu els seus alcaldes emmanillats i imputats, doncs resulta que té molta pressa com si la solució a la corrupció fos la llei electoral. La llei electoral és un instrument per millorar la democràcia, per acostar el ciutadà al diputat, per controlar políticament els diputats, però no és l'única solució. Ha d'haver-hi un compromís ètic de fer net, de compromisos d'investigació i de responsabilitats polítiques, que és el que crec que no podem fer. I acabo, un exemple. Si tens una ferida, fins que no surt la pus, no pots posar una tirita a sobre. Jo crec que ha de sortir la pus, i la pus és les explicacions i responsabilitats polítiques. Albert, molt ràpidament, tenim una trucada com a senyal i símbol de transparència per part de Ciutadans. Una trucada telefònica. Bona nit. Hola, bona nit. Bona nit. Bona nit, amb qui parlem? Jaume. Jaume, d'on ens truca? Jo, des de la Garriga. Jaume, molt ràpidament, la pregunta que li vulgui fer a l'Albert Rivera, Ciutadans. Ha de baixar el volum de la televisió, m'ha de sentir pel telèfon. Escolti, sí. Jo, a més, una pregunta més que tot al senyor Rivera. Sí? A més, volia donar una opinió que fa uns anys, segons tinc entès, en el senyor Montilla, la Caixa de Pensions li va regalar 2 milions d'euros regalats. Això vol dir que la manera de la conjuntura que hi ha entre polítics i caixes i bancs és el mateix, perquè només ajuden els polítics, però a la gent del carrer no els ajuden per res. A més que consti això,
que de bona tinta ho sé, que la Caixa de Pensions va regalar 2 milions d'euros al senyor Montilla. Regalats. Suposo que deu ser a canvi d'alguna cosa. Moltes gràcies. Doncs Jaume, moltíssimes gràcies per haver-nos trucat. Albert, si et sembla bé, reservem la resposta a aquest ciutadà, novament, doncs, fins i tot el propi ciutadà està dient, escolta, hi ha relacions molt estranyes entre partits polítics i entitats, ja no pas entre les seves fundacions. Si et sembla bé, Albert, fem 5 minuts de publicitat i tornem de seguida aquí amb el president de Ciutadans. Tornem al Tu denuncies, estem en directe i recuperem l'entrevista amb l'Albert Rivera, president de Ciutadans. Albert, havia trucat un telespectador, doncs assegurant que fins i tot hi ha hagut allà un traspàs entre l'entitat La Caixa a un partit polític. No sé si tens algunes dades del que t'havia preguntat. La veritat és que jo això no hi arribo, és a dir, si fos així doncs ho hauria de denunciar si té proves, però en qualsevol cas sí que és veritat que no només La Caixa, altres entitats, amb el PP a Galícia, amb Esquerra Republicana, alguna altra entitat catalana, sí que hi han hagut condonacions de part del préstec en forma d'interessos, no? I jo crec que aquest és un debat també interessant que hem de plantejar, no? És a dir, allò que es condona no deixa de ser certa donació, no? I és un debat que s'ha de tenir. És veritat que no està regulat tal qual, però s'ha de plantejar. Tantes reformes que plantegen, doncs segurament una és a plantejar si la relació entre entitat bancària i partit polític, no? Que sigui el més transparent possible, i jo sé, l'únic que li puc dir és que jo els préstecs que tenim els paguem fil per randa i fins a l'últim cèntim. O sigui que... Clar, s'ha plantejat reforma, bueno, no s'ha plantejat, s'ha tornat a treure del calaix la reforma de la llei electoral. Tot i així, la Sindicatura de Comptes ha dit, escolta, si em doneu la competència, jo faig una mica de mecanisme de sistema de control dels partits polítics, de les seves fundacions vinculades, i també, que això és un altre tema, una altra de les grans incògnites, és com es subvencionen els partits polítics a l'hora de fer una campanya electoral. Ens estan intentant vendre la moto amb la llei electoral? Jo crec que s'ha de diferenciar. La llei electoral és la relació ciutadà-institució, és a dir, com votes, de quina manera, quina circunscripció, quina proporció, si poden ser llistes obertes, si es limiten els mandats, això és un debat, i l'altre debat és el mecanisme de control dels diners públics. Nosaltres estem reivindicant, primer, que hi ha mecanismes suficients, és a dir, que podem reforçar-los, però que n'hi ha, i l'únic que hem de fer és que les alertes que saltin es respectin. Poso l'exemple del Palau. Al Palau hi havia auditories anuals, i el president del Consorci del Palau de la Música és el president Montilla, és a dir, president Montilla institucionalment. Per tant, el que no podem dir és que en 7 anys ningú s'ha enterat de res, que les auditories anuals no s'han mirat i que el 2004 s'ha demostrat que la Conselleria d'Economia tenia un informe amb irregularitats. Per tant, no és tant el mecanisme com que siguin responsables aquells polítics que estan al capdavant. I per tant, nosaltres el que demanem és que, sí, sí, mecanisme sí, però els 28 anys que portem i les corrupcions que han sortit a Catalunya i arreu d'Espanya venen per comportaments polítics, no tant perquè no hi hagi mecanismes. Per tant, endurim els mecanismes, sí, però un codi ètic i de funcionament i una neteja del sistema de la baix també. Em recorda aquest moment una mica de desconcert polític, sobretot, i de desafecció doncs, de nosaltres, dels ciutadans, cap a vosaltres, els polítics, en el moment en el que es va fundar i crear Ciutadans. Avui dia, deia les enquestes del periòdico, que asseguren que la intenció de vot és només de l'1,3%. Amb aquesta intenció de vot, doncs no tindríeu els 3 escons que teniu actualment. La meva pregunta és molt senzilla, ho he dit al principi del programa, em deien a la redacció, no t'atreviràs a dir-ho? Doncs jo sí que m'atreveixo, Albert. Et tornaràs a despullar el 2010 per atreure vots? Jo crec que les bones idees han de ser originals i, per tant, repetir-les seria una mala còpia. O sigui que no tinc pensat despullar-me un altre cop. Però sí que deixa'm apuntar-te una cosa, que és cert el que dius d'aquest diari privat, però també és cert que el Centre d'Estudis d'Opinió de la Generalitat, que és l'oficial, i per tant gens sospitós de ser de l'oposició, ens dona i ens consolida els 3 escons, i per tant nosaltres estem treballant per créixer i per intentar tenir un grup propi que ens permeti treballar amb certes garanties. Jo crec que, tal com està el mapa català, si ho mires, entre 3 i 5 escons poden tenir la clau de si governa una força política o una altra, i per tant nosaltres aspirem a que ens escoltin, a que la gent que ens voti sàpiga que el nostre vot, en unes condicions, pot condicionar uns pressupostos, un govern, i jo crec que aquesta és l'aspiració de Ciutadans del 2010. No? Teniu confiança llavors en el partit? La veritat és que sí, totes les enquestes privades que coneixem i que estem reformulant juntament amb el que diu el Centre d'Estudis d'Opinió ens donen i ens consoliden, per tant l'objectiu ha de ser créixer, no mantenir-nos. Jo crec que l'objectiu ha de ser anar per aquest grup parlamentari, que són 5, i per tant ser decisius, 5 diputats en un Parlament molt polaritzat, polaritzat fins i tot amb 7 forces parlamentàries, per exemple, que reagrupament també podria estar dintre, bueno, pot quedar un panorama molt plural, que tampoc és dolent, però amb 5 escons diguéssim que es pot dir molt. No? Molt breument, 2 preguntes. Una, un adjectiu per Joan Laporta, president del Barça.
Un sol adjectiu. Un sol adjectiu. És difícil, perquè diguéssim que a la part esportiva s'ha d'aplaudir. A la part política, no se m'acudeix un adjectiu, però sí una paraula, és a dir, pixar fora de test, és a dir, l'expressió pixar fora de test. O sigui, crec que s'està ficant en política des del Barça, i jo que soc com a culer, això no m'agrada, i crec que molts culers no estem contents amb la politització del club que defensem o que la donem suport. I el caganer de l'any, ara que ve Nadal? Doncs mira, la veritat és que crec que tenim bastant candidats, no? Jo crec que, home, el Millet ja ho he comentat abans i per no ràpid, però podia ser l'alcalde de Santa Coloma, podia ser en Prenafeta, podia ser Marcel Avedra, podia ser les sortides de pixars fora de test de la porta. Doncs un pessebre ple de caganers ple de a Catalunya, que tenim molts aquest caganers. Any. Albert Rivera, president de Ciutadans, moltes gràcies per la teva visita. Gràcies a vosaltres, un plaer.